Hola. Pots deixar estar el mouse un moment? Gràcies, he dit una cosa, ja està, després pots continuar. Benvingut a la web de la Marató de Donants 2.0, que és aquell indret de la xarxa on tu pots compartir la teva sang. Que tu diràs, com? Ja es pot donar sang per internet? No, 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 encara. Dintre d'un parell d'anys o tres segurament sí, amb una cosa que posaràs a l'USB i ja catacroc, però encara no. Ara el que pots fer és compartir la teva sang de dues maneres. Una és com la manera tradicional, que és donar sang, que em fas dir coses de perogrull, però és que és així. Com pots donar la teva sang? Doncs aquí baix. Veus això que posa aquí? Doncs aquí és per fer les reserves. Fes-la ja, fes-la ara, perquè ho deixaràs, ja ens coneixem, ho deixaràs per demà, procrastinaràs i demà no l'ha vist ningú. Fes-ho ara i ja ho tenim fet. Què passa? Que no t'agrada donar sang perquè dius, mira, és que sóc molt aprensiu, les agulles em fan com a cosa, la sang, oh, em poso tan nerviós, em marejo. Vaig veure un dia la matança d'un porc i vaig estar 3 dies que no em podia llevar del llit de la impressió. Això pot passar. Doncs aleshores el que pots fer és difondre el missatge a les xarxes socials. Aquí dalt ho pots fer. Aquí baix, donar sang, aquí dalt, xarxes socials. Sigui com sigui, el que has de fer és compartir la teva sang. Això és així, és el que hi ha. Què has de fer? Tornes amb el mouse? Vale. Jo marxo. Ja tu ja t'estàs aquí tota la tarda, si vols. Pots passar-t'hi hores amb aquesta juguesca que t'has inventat, eh? Vinga, a disfrutar. Recorda allò de la sang que t'he dit. No hagi de tornar. Perquè tinc coses a fer. No fa mal i és molt bo per tothom. Mira quines venes.